Senyor Perpinyà. No puc venir. Ja, és que aquí de la qüestió està que ell no va comprar l'edifici. Va comprar l'edifici per tomar-lo. I és aquí, quan el col·legi Ell va comprar el solar. Ell va comprar el solar amb el compromís d'Endesa de que tomaven l'edifici. I és aquí quan entra el col·legi d'arquitectes i altres organismes que vetllen per patrimoni col·lectiu. Efectivament... Valen per patrimoni quan veuen que això està venut. No, però és que l'edifici es pot vendre i tornar a vendre i llogar i tornar a vendre. Escolti, senyor Perpinyà, anem a veure. I si Endesa hagués decidit esbucar l'edifici, què hagués passat? Igual no li haguessin deixat. Per què? I per què l'havia d'esbucar? Perquè té un valor. Jo me'n vaig i jo no el veig i l'esbuc. Jo puc ser propietari d'un solar on hi hagi un talallot i no hi puc dur l'excavadora a tomar però si està protegit, però quan era propietat d'Endesa no estava protegit. No anem al problema de per què no estava protegit l'edifici. Anem al problema. El problema, perquè ara, clar, han passat molts d'anys, resulta que aquells solars se mos diu que s'ha de tomar el baluart del príncep perquè tot quedi ben diàfan, s'han d'esbucar l'edifici, s'ha de traslladar a les vivendes militars, per cert, pagant-les tots els ciutadans de Palma per reubicar els militars que hi havia allà en el polígon de Llevant. Que ho volen fer tot ben guapo. Hasta se mos va dir, d'una manera un poc, en fi, no sé com qualificar-la, que se soterraria el passeig marítim. No en recordeu? Perquè mentre parlàvem de lo que se feia per davall la mà, no se parlava de lo que se feia dalt. I qui ho va fer, això? Això ho va fer un regidor d'urbanisme, que només és Rodrigo de Santos. Ara mos hem de pensar i creure i pensar que en Rodrigo de Santos ho va fer per més fer, i que en Núñez i Navarro, que no hi tenia cap negoci a Mallorca, va venir aquí perquè li varen dir que aquí era una bona possibilitat de negoci. On de pensar altres coses, veient la trajectòria d'un que sobornava inspectors d'Hisenda i la trajectòria de l'altre, que ara mateix està a la presó per malversar dobbers i per corrompre menors. I jo ho tenc molt clar. Però aquest no és la qüestió. Efectivament, la qüestió jo comprenc que en Núñez ell el que volia era fer 3 blocs de 7 pisos, ara que tenim d'un mamotreto. El mamotreto seria de 3 blocs de 7 pisos allà on toca l'edifici de Gesa. Jo comprenc que Núñez vol dobbers, però és que li han donat dobbers. Li han permutat un caramull de solars de tal manera que de cada metre quadrat que ell podria tenir a la primera línia de la façana marítima, ara en té 2. I ell en vol més. Jo ho comprenc. El que m'agradaria és que l'Ajuntament de Palma li digués, no, miri, nosaltres pensem que això és just i això és just. Ara, que l'Ajuntament de Palma pràcticament estigui plantejant, de poc que tenen, fer-lo fill il·lustre de Palma, en tal que no els demandi, clar, perquè com que han vist el que ha fet amb els altres, que els ha demandat a tots i els assegurar la banqueta dels acusats, però un pot de dignitat del que fan les institucions. Però, tu no m'has contestat el que jo t'he demanat. Anem a veure. Tu ets el senyor Núñez de Navarro, un ciutadà normal i corrent. I veus un solar, que és el que li interessa com a senyoria, en un edifici que no està catalogat. Tu el compres? Tu el compres per tomar-lo. Tu el compres per tomar-lo, perquè aquell edifici no està catalogat. Insistesc, tu ets lliure... El 2004 el Col·legi d'Arquitectes ja va demanar que... Va demanar, no vol dir estar catalogat. Hi ha uns interessos que s'han de preservar. Però va demanar que s'han de preservar. En aquell moment Endesa no plantejava tomar-lo. Sí, però... Hi ha molts d'edificis a Palma que tu no pots comprar perquè estan protegits. Això que està bé o que no està bé, segons tu? No, segurament està bé, però... Si Núñez de Navarro volgués tomar la seu per fer no sé què, diria, patrimoni, o el castell de Bellver, o la llonja. Pot tomar la seu. Clar que no. El que és impresentable és que vengui un jutge que faci una sentència a base un informe de 3 jutges de fora, pare i 2 fills, de 3 arquitectes pagats per Núñez. Sí, un momentet, deixa'm acabar. Pare i 2 fills, i que digui que aquest edifici s'ha de tomar perquè ell no li agrada. Així de clar, i en tot el morro. Escolta, que doni arguments, que digui, no, que això és il·legal, s'ha de deixar il·legal, no sé què, és que... Això és impresentable. Anem a veure. Ara Endesa. El senyor Bonat està molt d'hora. Està fora cosa. Se trasllada a Sant Joan de Déu. I no ven aquella... I d'avui per demà es buca l'edifici. Doncs el Col·legi d'Arquitectes... Tenia algun impediment per esbucar-lo? Quin?
Tu creus que es pot esbocar un edifici perquè tu ets l'amo? Senyor de la Fuente, inténtelo, no le prometo nada, però... Ha de demanar uns informes tècnics, però no de protecció. I si l'administració decideix que no el pot, després t'haurà de compensar, però tu no pots fer-ho. Aquí està el tema. Però no de protecció. Señor de la Fuente, porque usted hace un rato que no habla y yo entiendo que este tema al resto de contertulios les anima mucho, pero también quiero escuchar al señor de la Fuente. Continuo pensant que quan dic que ha hagut una intencionalitat política i que GES ha estat una arma política, és per una cosa. Jo estic d'acord que tothom pugui defensar que GES se conservi, no. Però se va fer d'aquesta... de la conservació i la catalogació de GES una qüestió política, mos agradi o no. Se va fer així. I després, i jo sempre he defensat a Arca, els arquitectes, perquè trobo que fan una feina molt bona, però tenc que dir una cosa també. Mos interessa protegir el que mos interessa protegir. Ara us poso un exemple. A Palma, a Ciutat, tenim un patrimoni arquitectònic d'arquitectura racionalista impressionant, preciós, molt important i valuós. Tal vegada no mos crida molta atenció perquè estem acostumats a veure-lo, però és impressionant. I l'Ajuntament va fer un desastre a Can Alonso, a Son Oliva, que és una cara impressionant, la varen fer una guarderia, la varen pintar de color blanc i l'han desgraciada. I aquí ningú ha dit res. Aquí ningú ha dit res, i això és molt greu. Habitualment... La culpa jo el que estic dient és que, desgraciadament, per interessos polítics, se fa campanya amb unes coses i amb altres. No, però jo sobre això volia dir dues coses. Primera, frisam en protegir el que no està protegit quan és que ho compra diu que ho tomarà. Llavors aquí ja és un altre tema. Perquè ho podries... Un moment. Ell hauria pogut comprar l'edifici, o sigui, el que no s'impedeix és que se'l transmeti o que se canvi de propietari. El que no se permet és que se torni. Número 1. Segona, que jo volia dir sobre les dubtes de lo que hagi servit, l'arma política, això és la sentència que ara s'ha recorregut. Diu dues coses que això les diu clares. I diu, una, no s'ha provat que això obeís a res més que la protecció. I segona, tots els tràmits legals se varen fer. El que passa és que jo penso que això, l'informe que més m'agrada és aquest que du el senyor Núñez i, per tant, penso que això s'ha de fer així. És a dir, que la sobirania, les institucions, els representants dels ciutadans que voten una cosa, ara ve un jutge de la Contracció Administrativa i diu que tot està ben fet, però com que a ell no li agrada, doncs se fa el contrari. El que diu la sentència és clar, que allò no va ser cap vendetta, com molts repeteixen, també per el que t'he dit que és una qüestió cronològica, és a dir, no va ser... O sigui, en Núñez només va demandar Can Domenge quan ell li varen protegir el negoci que ell volia fer. Independentment de que, escolta, tothom té dret a fer el seu negoci i que ell li varen causar un perjudici és possible, però que demanis les compensacions corresponents, no que pretengui que la ciutat de Palma s'hagi de sometre en els seus interessos urbanístics. Senyor Sastre. No, respecte a Can Alonso, dir-te que no és cert. Can Alonso ho volien tomar, volia fer un bloc de pisos. De Can Alonso? Sí. És un desastre el que s'ha fet. És un desastre. Però, escolta, ho volien tomar, he deixat solar. És el cap de cantó d'Arxiduc, no? Exactament. Exacte. Vull dir, se va moure molta gent. A tu no t'agradarà com ha quedat, a mi tampoc. És horrible. Però no s'ha esbocat, s'ha reformat, s'ha respectat mínimament l'estructura, se li ha donat un altre ús. Com a GESA, doncs se li donarà un altre ús si no el tomen. Se li donarà un altre ús. Ara, estic d'acord, no pot continuar així. Costarà la rehabilitació. Hombre, està claríssim. GES està clar. Si mos ho quedam, li hem de donar una utilitat. L'estratègia dels que volen tomar GES està claríssim. Allargant, doant els tribunals, perquè després diuen, ara ho hem de tomar perquè ja ve i costa més la reforma. O perquè té luminosi. Que alerta amb aquesta tècnica. Sí, també. Alerta amb la tècnica. Sí, però no mos hem d'escandalitzar. S'ha fet molt de trull entorn a GESA, i ho torno a repetir, i ningú s'ha preocupat en absolut de lo que li passa a l'edifici. El trull l'han fet aquells que tenien un negoci de 200 milions d'euros a la primera façana. Siguin negociants polítics, és igual. No. Aquestes coses són importants. La gent ha de saber què hi hauria allà si ara no hi veig l'edifici. I que hi tenim, l'edifici. I, efectivament, comparteix amb altres que se li ha donat uns usos. De fet, jo he criticat obertament a la senyora Aina Calvo que només se va dignar a presentar un pla d'usos de l'edifici quan li quedava un mes d'estar a l'Ajuntament, que ha de tenir cara dura. Però, escolti, això és un tema, rehabilitar l'edifici és un altre. Ara, jo estic fora de veure ajuntaments, a Felanitx, a Manacor, a Sant Llorenç, podríem posar molts d'exemples on l'Ajuntament compra una casa antiga del poble perquè no passi mans privades i la rehabiliten. Això costa dos bes, clar que costa dos bes, però és el patrimoni del poble i és el patrimoni de la ciutat. I és el que van a veure els turistes.
Que també serà una qüestió econòmica. Perquè els turistes van a veure això. Si no, és que això és comprar, no. Això té una rendibilitat. Però els pisos de luxe també els deveixen anar a veure. Senyor, se mos acaba el temps. Amb el senyor Bonat acabam. Perquè se mos acaba el temps i fa una estona que està callat. Des d'aquí present jo som els que m'han contendant, sens dubte. Ara bé, davant d'aquest edifici jo també m'agradaria un cert examen, perquè jo què sé, qualsevol altre edifici de ciutat, amb un valor gòtic, aquest edifici com a tal... És fruit d'una època. Ja s'ha fet. És fruit d'una època. En Ferragut era el que va fer la capella a l'Igleri de la Porcíncula. L'examen que no s'ha fet és del Palau de Congreso, que no l'ha fet ningú. És el mateix, no, jo estic equivocat. Senyors, ara sí que se mos acaba el temps.